Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a les notícies. Les obres de millora de Can Mali podrien començar a principis del 2024. Així ho preveu el Consell Comarcal de la Garrotxa, que està a punt de licitar les obres que permetran tenir uns espais més bons per l'adopció de gossos i gats a la comarca. Les obres tindran un cost aproximat d'uns 330.000 euros. Doncs fem uns mòduls per capacitat per uns 48 animals, en aquest cas 48 gossos, que seran en uns espais molt més oberts, els animals tindran els seus bocs per la seva estança, i on serà un entorn molt més agradable per passejar el seu entorn, i si hi ha alguna família, alguna persona que vulgui fer una acollida de l'animal, el podrà veure d'una manera molt més amable, perquè serà una situació molt més a l'estat natural del gos. I aquest dilluns també parlarem d'ocupació turística. Des de Turisme Garrotxa hi ha una previsió d'ocupació de prop del 80% pel pont de la Puríssima, 14 punts més que el mateix període de l'any passat. I també ho farem del Festival Mot, que ja comença a preparar la seva 10a edició. Enguany tractarà de la literatura i el jo, i es celebrarà del 14 al 23 de març, com sempre, entre Olot i Girona. I en esports, la Unió Esportiva Olot destrossa un rival directe amb una maneta espectacular. Els olotins han assaltat el camp del Tona fent un partit rodó i col·locant un 0-5 al marcador. El Consell Comarcal de la Garrotxa preveu començar les obres de millora de Can Mali a principis del 2024. Consisteixen en fer uns mòduls nous i reformar part de l'interior de l'espai. Aquests treballs, que durant anys s'han convertit en una necessitat pel benestar dels animals, tindran un cost aproximat d'uns 330.000 euros. Fa temps que la canera de Can Mali s'ha quedat petita per la quantitat d'animals que hi ha i és gairebé impossible mantenir-los en bones condicions. A l'abril, la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona va donar el vistiplau al projecte urbanístic per a poder realitzar millores d'ampliació que cada vegada es veuen més a prop. Actualment, el Consell Comarcal de la Garrotxa està a punt de licitar les obres que permetran tenir uns espais més bons per a l'adopció de gossos i gats. Doncs farem uns mòduls exteriors a l'actual espai, a l'actual edifici, seran el que és l'entorn. Fem uns mòduls per capacitat per uns 48 animals, en aquest cas 48 gossos, que seran en uns espais molt més oberts, els animals tindran els seus bocs per la seva estança, i on serà un entorn molt més agradable per passejar el seu entorn. A més, a hores d'ara, el Consell Comarcal de la Garrotxa està acabant de redactar els plecs administratius per veure quina empresa serà l'encarregada de gestionar Can Mali, un equipament que actualment està a càrrec del mateix Consell. Cargol reitera que les empreses que s'hi presentin hauran de complir tots els requisits. No, la concessió és un servei, en aquest cas, obert per totes les empreses, per tant, totes les entitats, les empreses que tinguin, que compleixin el barem, els criteris administratius, podran optar a aquesta gestió. Les obres d'ampliació de la canera es volen adjudicar abans d'acabar el 2023. L'objectiu principal és començar aquestes millores a partir del gener del 2024 i tenir-ho tot enllestit abans que comenci l'estiu. Previsions d'ocupació d'un 80% a la Garrotxa pel pont de la Puríssima. Són 14 punts més que el mateix període de l'any passat. Des de Turisme apunten a la desestacionalització i a l'organització d'activitats especials, com l'europeu d'hoquei femení, com a causa d'aquest increment. El sector hoteler de la Garrotxa presenta unes expectatives optimistes de cara al pont d'aquesta setmana. Els hotels, allotjaments de turisme rural i els habitatges d'ús turístic esperen una ocupació superior al 80%. Pel que fa als càmpings i a les cases de colònies, les previsions se situen en el 75% i el 70%, respectivament. En tot cas, superen per escreix les dades del 2022, que rondaven el 66% global. Des de Turisme Garrotxa asseguren que aquestes bones previsions poden ser causades pel fet que Olot aculli l'europeu femení d'hoquei. Segons la regidora de Turisme de l'Ajuntament d'Olot, Gemma Canalies, aquest serà un esdeveniment molt important per la ciutat, no només pel que es pugui veure a la pista, sinó també per tot el que suposa per l'hostaleria i el sector comercial. Potser no n'hi ha cap que tingui realment aquestes característiques, ni que sigui esportiu, sí que hem acollit algun tipus d'esdeveniment, però concretament en aquesta temporada, en aquesta periodicitat i aquesta quantitat de dies, penso que fins al moment potser diria per recordar
Deu ser, n'hem fet alguns, però bé, sí que tenim un Orígens que cap de setmana la gent aprofita per allargar estades, tenim moltes activitats que ja sabeu, és una mica el nostre model de ciutat, no? També acollir activitats culturals, activitats que posin en valor el nostre patrimoni cultural i natural, però concretament aquest tipus d'esdeveniment esportiu diria que és el primer i pensem que i esperem que sigui el primer de molts. Canalia celebra el fet que el Campionat Europeu Femení d'Hoquei es disputi a Olot, ja que, segons ella, aquest esdeveniment situa la ciutat en el mapa i dona visibilitat a la comarca, no només d'escala nacional, sinó també, diu, a nivell internacional. A més, destaca l'esforç que ha hagut de fer el sector de la restauració per adaptar-se a l'horari de les atletes. Sí que estem acostumats a rebre i acollir un públic molt familiar, i un públic familiar té unes necessitats molt diferents que aquest públic esportiu, que ha de complir uns horaris concrets. Llavors, sí que això és destacar de nou l'adaptació que ha fet tot el sector, tant el sector de la restauració, tant el sector dels allotjaments, per adaptar-se a aquestes necessitats. I llavors això penso que és un punt de partida, que ja potser ja sabem cap on volem anar encaminats en aquest cas. Tenim les condicions, tenim també allotjaments, tenim els restaurants, tenim un comerç també preparats per poder donar servei i acollir tot aquest tipus d'esdeveniments. Durant aquesta setmana, l'Ajuntament recopilarà les dades per avaluar l'impacte real que han tingut el Pont de la Puríssima i l'Europeu Femení d'Hoquei a la ciutat. Es preveu que, de cara a la setmana vinent, aquestes dades es presentin en una memòria oficial. I el MOT celebra 10 anys de vida amb l'autoficció com a tema principal. Enguany, el Festival de Literatura s'iniciarà a Olot a partir del 14 de març i s'acabarà a Girona. Sergi Pàmies, Enrique Vilamates i Flàvia Company són alguns dels autors ja confirmats per aquesta edició. La Sala Torín d'Olot i la Biblioteca Carla Rahola de Girona tornaran a acollir el Festival MOT. Enguany serà una edició especial, ja que el festival celebra 10 anys i ho vol fer amb l'autoficció literària com a pal de paller. Estarà comissariat pel crític literari Xavier Pla, que vol fer reflexionar els assistents sobre les formes literàries del jove escriptor. Serà una edició que, segons la directora del MOT a Olot, Judit Badia, també es vol centrar en l'escriptor amb gèneres com l'autobiografia, l'autorretrat, l'assaig o el dietari de viatges, entre d'altres. Posar el focus del festival en el jo escriptor, sempre l'hem posat en el lector, i aquest any no serà menys, i també hi serà, també és important el lector, això no ho podem oblidar, però sí que volíem enfocar més el tema cap a la literatura del jo, no? Aquesta literatura que navega entre la realitat de l'escriptor i la ficció. És el que s'anomena ara autoficció, no? Que n'hem sentit a parlar molt. Tot i ser una edició especial, es duran a terme totes les activitats referents al MOT, com els vermuts a la plaça de Braus d'Olot, els pròlegs i els clubs de lectura. A més, des de l'organització volen seguir apostant per consolidar la relació entre la literatura i els més joves, amb el MOT Instituts i el MOT Escoles. Tot i que encara falten 4 mesos perquè la literatura sigui la protagonista de la ciutat, ja hi ha alguns noms confirmats, per tal que tots els assistents tinguin suficient temps per poder llegir i interioritzar les obres dels autors que més els interessin. Sergi Pàmies, l'Enrique Vilamates, que sabeu que és aquest escriptor català que escriu en llengua castellana i que és molt conegut, la Marta Marín Dòmina, que va ser molt coneguda per la seva novel·la de Fugir, el més vell que teníem, de l'any 2019, la Flàvia Company, el francès Eric Bullard, o la Gabriela Wiener i la Laura Ferrero, que també ara últimament ens sentim a parlar molt per la seva novel·la Los astronautas, que ha tingut molt d'èxit. El MOT 2024 tindrà lloc del 14 al 16 de març a la Sala Torín i del 21 al 23 del mateix mes a la Biblioteca Carla Rahola de Girona. I Paquita Serra ha elaborat la millor ratafia del 2023 de Besalú. 16 veïns i veïnes del municipi han participat en la 30a edició de la fira celebrada aquest cap de setmana. L'organització assegura que la mostra gaudeix d'una salut excepcional i es planteja obrir el concurs a tot el Garrotxa. Si bé el nom propi de la passada Fira de la Ratafia de Besalú va ser la veïna Margarita Descamps, enguany el premi a la millor ratafia se l'han portat Paquita Serra. Més d'una quinzena de persones han intentat coronar el seu licor com a la millor ratafia artesanal, però la sort només ha recaigut en una sola ànima. La veïna Paquita Serra assegura que feia molt de temps que ho intentava. Contentíssima, perquè ja dic, feia molts anys que participava i no m'havia tocat mai. I aquest any he tingut el primer premi i estic contentíssima. A més, fa els 30 anys de la ratafia, posant més de 100 herbes de tota classe, aiguardent i paciència, i anar a buscar les herbes.
El cert és que guanyar el premi de la millor ratafia ha de ser especial, però ho ha de ser més en la 30a edició de la fira. Una gran efemèride que el poble sencer i els centenars de turistes que s'han acostat aquest diumenge a la plaça de la Llibertat han celebrat amb orgull. Un dels organitzadors, Salvador García Herbós, ha assegurat que la fira de la ratafia de Besalú té corda per molts més anys i ha destacat que enguany hi ha hagut algunes novetats. Hem ensenyat a fer còctels de ratafia, n'hem fet dos, que tenen moltes variants, no? Un és feta, que és un cul de, amb una copa de xampany, un cul de ratafia, hi posem xampany fins a dalt, cava, i aquest és un comtal. I de fet és un còctel que havia començat a fer una d'aquestes persones que ja no hi són, que trobem tant a faltar, com és l'Artur del Bonfei. La participació del concurs de la Fira de la Ratafia de Besalú està limitada als veïns de la vila, però l'organització no ha tancat la porta a obrir-la a tota la població de la Garrotxa. Una de les organitzadores de la Fira de la Ratafia de Besalú és la Maria Fauró. Jo crec que la Garrotxa sí, tot i que a vegades la gent s'enfada perquè només és un concurs pels de Besalú i es podria obrir la Garrotxa, però és perquè així tenim un producte que venem tot l'any. I a referència, home, com Santa Coloma no, perquè som pioners en això i és una fira molt gran, però a nosaltres ja ens està bé aquest format més tranquil i tradicional que té la nostra. La Fira de la Ratafia de Besalú ha aconseguit deixar empremta i fer-se un nom entre aquest sector. 30 anys que, segons els seus organitzadors, ben segur que en seran 30 més. Ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada farem un vol per algunes de les seus pessebristes d'aquest any a Olot. Anirem cap al Claustre del Carme, el Museu dels Sants, l'Hospici i Can Trinxeria. Enguany, l'Associació Pessebristes d'Olot i la Garrotxa commemoren la primera representació del naixement de Jesús de la mà de Sant Francesc d'Assís fa 800 anys. Tornem en uns minuts. Fins ara. La Unió Esportiva Olot destrossa un rival directe amb una maneta espectacular. Els olotins han assaltat el camp del Tona fent un partit rodó i col·locant un 0-5 al marcador. Ufano, Magmas, Forés, Terma i Moja han firmat els gols del millor partit de la temporada fins ara. L'Olot ja treu 7 punts al conjunt osonenc, ara quart classificat, i continua líder, amb un punt més que l'Hospitalet. Pablo Ufano, amb un gol de cap a centrada de Blázquez, va obrir el camí. Tot just era el minut 3 i la Unió Esportiva Olot ja guanyava el camp del Tona. A partir d'aleshores, el partit només va tenir un color, el negre, que van vestir els olotins, que van jugar amb la segona equipació dels osonencs per la coincidència de colors. L'Olot ho va dominar tot, va tenir la pilota, va combinar i es va agradar. I el més important és que va tenir efectivitat. Roquet, una de les novetats de l'alineació, va ser l'autor de les assistències de dos gols pràcticament consecutius. El minut 28 va marcar Marc Mas i el 33 Arnau Forés, tots dos amb l'ajuda de dos defenses que van tocar la pilota. El 0-3 en poc més de mitja hora de joc va deixar el partit vist per sentència i a la segona meitat l'Olot es va defensar i va acabar d'arrodonir la golejada. Al minut 34, Guillem Terma va recollir el refús d'un xut de Mainau per anotar el 0-4 i 5 minuts després, Moja Xabaura, que acabava d'entrar, va definir a plaer una passada del mateix jugador esquerrà per fer el 0-5. La cirereta, el millor partit de la temporada fins ara, tal com reconeixia l'entrenador Pedro Dolera en declaracions a Ràdio Olot. Sí, al final sabem que cada setmana és molt complicada, que tothom competeix superbé, que hi ha una igualtat total a la Lliga, que qualsevol pot guanyar qualsevol, i bueno, el que havíem de fer aquí avui era competir bé, i així ho hem fet, i si a sobre és per guanyar 3 punts, doncs és excel·lent. El Tona no va tenir cap oportunitat d'entrar dins del partit i l'Olot va marcar diferències tant al camp com a la classificació. Després de la golejada per 0-5, els garrotxins tenen 7 punts de marge amb els osonencs, que cauen a la quarta posició. És la segona victòria consecutiva contra un rival directe, i el Reus, ara tercer classificat, és a 6 punts tot i haver guanyat. L'Olot ha fet un cop de puny sobre la taula de la Lliga. Però penso que de principi hem sortit a tenir la bola, a ser dominadors, hem marcat molt ràpid, això ens ha donat la confiança. El segon gol
crec que ens ha donat ja la tranquil·litat i el tercer gol del partit s'ha acabat. Vull dir, la mitja part era important anar a 0-3 i així ha estat, i després bueno, s'està ben posats. Ara per ara, l'únic equip que segueix el ritme de l'Olot és l'Hospitalet, que ahir va guanyar remuntant al camp de l'Escala 2-3 i perdia 2-0 i continua un punt del lideratge. Ara els conjunts de tercera divisió tindran 15 dies per pair el que ha passat en aquesta jornada. El cap de setmana que ve, la Lliga s'atura per la disputa de la fase estatal de la Copa de les Regions de la UEFA. El davanter Marc Roquet serà el representant de l'Olot a la selecció catalana amateur. I l'hoquei Olot aconsegueix una victòria d'esperit volcànic, 3-2. Els olotins tornen a guanyar 3 jornades després. Amb una gran primera meitat, els de Jordi García han dominat gran part del partit davant un Tordera combatiu. Aniol Mangas, amb un gol, ha dirigit l'equip cap a un triomf necessari perquè l'hoquei Olot miri cap amunt a la classificació. Ara són setens a 3 punts del tercer classificat. L'hoquei Olot ha tancat un 2023 gairebé immaculat en partits a la Josep Jou. En només un any natural ha perdut un partit i precisament va ser fa 15 dies davant el Vendrell, actual tercer classificat del grup nord de l'hoquei Lliga Plata. Aquest dissabte l'hoquei Olot va tornar a la línia de la victòria superant un Tordera molt complicat de superar. La primera meitat va ser de total domini de l'hoquei Olot, que va generar més d'una desena d'ocasions clares contra la porteria rival. Això sí, el porter als pals o la defensa evitaven que el conjunt de Jordi García s'avancés. Però després de la primera targeta blava que veuria el Tordera, Aniol Mangas anotava l'1-0 després d'una gran passada de Marc Prat. Els olotins, pocs segons després, ampliaven diferències gràcies al gol de Matías Reixac després d'una contra ben conduïda per Aniol Mangas. Crec que sobretot el primer tram del partit, que és quan, no hem, que, quan hem aprofitat el que hem tingut, perquè hem tingut moltes ocasions d'inici, tot i així seguim jugant, crec que hem fet molt bona primera part. Hem aconseguit els dos gols a aquesta primera part, però ens en podíem haver anat amb una renta de gols més elevada. A la represa, inici frenètic per part dels dos conjunts, preàmbul del que es veurien els últims 25 minuts de partit. Per fortuna olotina, les coses començaven bé gràcies a un gran gol d'Arnau Vidal, picant la bola per sota el porter del Tordera. Amb el 3-0 i amb molts minuts encara en joc, podria semblar que seria un final còmode per l'hoquei Olot, però ni de ben lluny va ser així. Paula Torres, amb un doblet, va posar la por al cos a una Josep Jou, que va tornar a presentar una gran entrada aquest dissabte. La manca d'efectivitat en la bola aturada dels olotins, 0-4 en el partit d'aquest dissabte, va col·laborar en què el marcador arribés ajustadíssim al tram final. I no és que no es treballin, perquè es treballen els entrenos, però bueno, jo crec que això són ratxes i ara no entraran i d'aquí un temps t'entraran i bueno, són dinàmiques com el tema dels punts, però sí que és veritat que és una assignatura pendent. Pròxim compromís de l'hoquei Olot serà divendres a partir de 12:45 del migdia a la pista del líder, el Club Patí Vilafranca. Partit avançat del cap de setmana, acordat pels dos conjunts i que els olotins voldran convertir en la sorpresa de la jornada. I el club tenis taula Olot torna de Pontevedra amb les mans buides. El portuguès Diogo Silva es deixa remuntar en l'últim joc i l'Olot encaixa una nova derrota lluny de casa. Els olotins rebran el Collado Mediano d'aquí a 2 setmanes al pavelló d'esports en l'últim partit de l'any. Amb la mel als llavis. Així s'ha quedat el club tenis taula Olot aquest diumenge quan Diogo Silva s'ha deixat remuntar un 5-10 en l'últim joc del partit, que podria haver donat un valuós empat als olotins. El sud-americà Martín Bentancor ha enfonsat el portuguès després de 5 sets molt lluitats i que han posat el punt final a un partit que ha durat més de 4 hores. El cert és que l'Olot ha anat de més a menys. De fet, la dobleta portuguesa ha estat la clara dominadora a l'inici del maig. Diogo Pinho ha superat amb solvència Vilchez en el primer partit i Silva ha posat el 2-0 a l'Electrònic després de liquidar Coelho en 5 jocs. El torn d'Arnau Pons ha arribat, però el d'Esparreguera no ha pogut mantenir el nivell dels darrers enfrontaments. Bentancor ha fet desaparèixer Pons del mapa en 3 simples jocs. Amb un esperançador 1-2, Diogo Pinho ha tornat a l'atac, però aquesta vegada no s'ha sortit amb la seva. Coelho s'ha endut el partit en 2 últims sets frenètics, el tercer de 18-16 i el quart i definitiu de 13-15. Pons ha volgut esborrar les males sensacions contra Vilchez, però tampoc ha tingut sort. Amb un Pontevedra amb avantatge en el marcador, Diogo Silva s'ha enfrontat a Bentancor amb l'oportunitat de donar un empat als olotins contra tot un 5è classificat. El llatinoamericà ha colpejat primer, però Silva ha respost amb força i ha igualat el maig. Silva s'ha posat per davant amb un contundent 11-2, però Bentancor no s'ha rendit tan fàcilment i ha posat el 2-2.
Amb un Silva disposat a sumar la segona victòria personal del partit, el portuguès ha sortit mossegant a l'últim joc. Tot semblava indicar que l'Olot aconseguiria l'empat, amb Diogo Silva guanyant 5-10, però una remuntada magistral de Bentancourt ha enfonsat el portuguès i, a conseqüència, un Club Tenis Taula Olot que, a domicili, no ha acabat de trobar la fórmula màgica. El Club Tenis Taula Olot torna de Galícia amb les mans buides. El punt positiu és que els olotins tornen al pavelló d'esports en el darrer partit a casa de la primera volta de la Lliga. El rival, el Collado Mediano, de la part baixa de la classificació, d'aquí a dues setmanes. Vuit-cents anys del primer pessebre a Olot. L'agrupació de pessebristes d'Olot i la Garrotxa commemora la primera representació del naixement de Jesús de la mà de Sant Francesc d'Assís l'any 1223. L'hospici, el claustre del Carme, el Museu dels Sants i Can Trinxeria acullen un any més pessebres i actes al voltant d'aquestes representacions nadalenques. Com cada any, els pessebres tornen a ser protagonistes a Olot. Aquest any, però, l'ocasió pren un caràcter especial. L'agrupació de pessebristes d'Olot i la Garrotxa commemoren els 800 anys de la primera representació del pessebre a Olot amb l'exposició 800 Nadals de tradició pessebre a la ciutat d'Olot. El claustre de l'hospici destaca un muntatge central que recrea l'origen del pessebre al 1223 amb Francesc d'Assís. L'obra, creada per David López, busca transmetre l'essència de la vida del primer pessebre. Les entitats pessebristes estem obligats a parlar de Francesc d'Assís. I Francesc d'Assís a Olot, home, té molta anomenada, perquè a més hi ha una ermita, hi ha un carrer, hi havia les monges de Socors. Per tant, nosaltres a més hem d'editar, perquè ens ho demana també la mateixa Generalitat, hem d'editar alguna cosa dient, escolta, la presència de Francesc d'Assís a Catalunya, no? On se va passejar i realment per què aquesta presència a Olot fora d'altres poblacions. Olot es converteix en un escenari dedicat als pessebres i a Sant Francesc d'Assís. Hi ha pessebres al claustre del Carme, al Museu dels Sants, a Can Trinxeria i, a més del pessebre de la ciutat, l'hospici alberga la mostra de pessebres. 31 anys de mostra de pessebres i el que intentem és fer això, una mostra de pessebres. És a dir, aquests són els que fem a Olot, però també convidar gent de fora que ens vinguin ensenyar una miqueta què és el que fan ells. A un artista que mai, bueno, que mai és un dir, no? Perquè tampoc ho sé, no? Però que no s'ha dedicat al món del pessebrisme, però digui, veniu a Olot, el convidem sempre l'any anterior, ells venen, veuen el que hi ha, i els diem, i l'any que ve, tu aquí. I clar, aquest any, per exemple, tenim un escenògraf de TV3, que està acostumat a fer els grans muntatges de TV3 i li vam dir que tenia de fer 80x80. A més, el Museu dels Sants ofereix l'activitat No la caguis, convidant els visitants a buscar 100 caganers amagats per tot el museu, una proposta pensada pels més petits. Totes les exposicions de pessebres es podran veure fins al 7 de gener a les diverses seus de la ciutat. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns. Abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un repàs del més destacat del dia. El Consell Comarcal de la Garrotxa preveu començar les obres de millora de Can Mali a principis del 2024. Consisteixen en fer uns mòduls nous i reformar part de l'interior de l'espai. Aquests treballs, que durant anys s'han convertit en una necessitat pel benestar dels animals, tindran un cost aproximat d'uns 330.000 euros. Previsions d'ocupació d'un 80% a la Garrotxa en el pont de la Puríssima. Són 14 punts més que el mateix període de l'any passat. Des de Turisme apunten a la desestacionalització i a l'organització d'activitats especials com a causants d'aquest increment. Enrique Vilamata, Sergi Pàmies, Laura Ferrero, Flàvia Company, Eric Vilach, Marta Maguen-Domín i Gabriela Weiner són els primers autors confirmats de la desena edició del Festival Mot, que se centra en la literatura i el joc. Comissariat per Xavier Pla se celebrarà a Olot i a Girona entre el 14 i el 23 de març. La Unió Esportiva Olot destrossa un rival directe amb una maneta espectacular. Els olotins han assaltat el camp d'Altona fent un partit rodó i col·locant un 0-5 al marcador. Ufano, Marc Mas, Forest, Terme i Moja han firmat els gols del millor partit de la temporada fins ara. L'Olot ja treu 7 punts al conjunt osonenc, ara quart classificat, i continua líder, això sí, amb un punt més que l'Hospitalet. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, adéu-siau.